Llevo una semana soñando con espagueti. Olvida el pan y el mazapán. I dediquem la cançó a la Clàudia Patller. Llevo una setmana soñando con espagueti. Val. Molt bona nit, Guille, què tal? Bona nit, no m'esperava gens aquesta. Ets tu? El videoclip paròdia aquest de New Dieta, sí, sí. Ets tu, no? Fa molts anys d'això, sí, sí. Sí, M'heu pillat ben... Un temps, bueno, mira, aquí les sorpreses de... Sí, homenatge. Bueno, va, el Guille Guillado, actor, que, bueno, guanyador del Premi Madroño per un curtmetratge, cara de l'anunci del Corte Inglés, el Dr. Haynes a Horrorland, i actor en El vapor de Reis, entre moltes altres coses, però també oficies casaments. Oficio casaments, sí, últimament A veure, explica'ns Però això. amics o què? No, hi ha gent que em contacta del rotllo igual, pues, per exemple, igual hi ha gent que són fans d'Horrorland o, oye, que et coneixem, que ens agradaria que poguessis casar-nos, gent que em contacta d'Instagram o gent per coneguts, sí, no he casat mai amics, de fet. I què hi fas exactament? Què et demanen? Què em demanen? Doncs jo, bàsicament, personalitzo molt el que ells volen que jo expliqui. O sigui, els intento fer unes preguntes a nivell de blog, com us conocisteis, no? M'agrada personalitzar-ho molt. Tot això ve de... Rotllo First Days. Rotllo First Dates. Però tot això ve de quan vaig anar a la boda d'un amic meu, amiguíssim meu, i l'oficiante era suporífero aquello. O sigui, era per adormir-te. Sí, Pensava, tio, el dia més històric, més important de l'any. Fotre una xapa, però era perquè era molt llarg. No, perquè era com si haguessin llegit les frases de WhatsApp, no? Yeah. Tal se conoció con tal, se conocieron allí, se dieron un besito i au. I és, hosti, corre tu, no? I d'aquí em va dir, oye, i si... Llavors, clar, jo afronto les bodes com si fossin espectacles en aquest aspecte, no? Disseny de guió, tot molt personalitzat, i amb un parell de videotrucades amb els nuvis pues ja encetem la informació. I ho fan sempre parlant en aquest ambient Horrorland, que ara en parlarem, però sempre és ambientat en això? No, que va. De No, qualsevol. ni molt ben, sí, és de qualsevol... Normalment poques temàtiques, sí que jo el que més pregunto és quin tipus de comèdia i solemnitat volen, no? Normalment ja em contacten a mi perquè volen algú pues, divertit, més no? ditxaratxero, més vivaratxo. Si volen algú molt sèrio, no... Clar, hi ha gent que pues, això té més passió per coses més fora de lo normal, Sí, no? sí, Fora de lo pràcticament solemne i encursetat, no? Algo més. I això de Horrorland, aturem-nos aquí perquè és important explicar una mica el que fas. Recordo que quan va venir, no sé quan fa, Esther, tu tens controlat? El 2024. 2024? Com passa el temps, sí, família. tu. Un any de l'apagón, heu dit ja. Ja, és que... Clar, tu quan venies diria que estava a punt d'estrenar el moment de Horrorland, de que obria, estàvem a punt, oi? A punt d'engegar. Com ha anat aquesta, el primer de tot? Brutal. Horrorland el que té és que cada any se supera, i és que és així, i sembla impossible i ho fa any rere any. De fet, els directors, la David i la Cristina, tenen una cosa que jo envejo molt, que és la creativitat, no? I com aposten i són valents i pues, treuen suquillo i experiències de terror de tot, no? I ara venen novetats per l'any que ve també, o sigui que és un no parar. I per la gent que no sàpiga exactament què hi fas tu allà. A Horrorland jo faig diferents personatges, jo me n'encarrego dels espectacles juntament amb els meus companys actors i ballarins. Llavors allà doncs, fem diversos personatges, fem 5-6 personatges cada nit, doncs un d'ells, com heu dit, el Dr. Haynes, no? Que el portem fer des de la primera edició. Que era aquell de la bava, no? És el de la babeta. El de la babeta, sí. I, bueno, fem també un que és un cura satànico, hem fet orcos, hem fet pallassos... De tot. I a l'altre extrem, que és les coses nadalenques, també que fa el Guille Guillado, que aquest any passat va fer l'espectacle de Nadal amb la Carla Miralda, a part de lo del vapor. Com va sorgir també aquest espectacle que veu fer? L'encesa de llums o el vapor dels Reis? Les dues coses. Doncs l'encesa de llums em van contactar també directament l'Ajuntament i l'Embarral per fer-ho amb la Carla Miralda i posar en comú dos personatges, no? El Llumí i la Fada, i la veritat que molt guai, 2 anys seguits ja ho portem fent. I és molt maco, no? També, escolta, encendre les llums de la teva ciutat, jo que sóc nadalenc de pura cepa, pues és sempre un plaer. I el del vapor dels Reis també va néixer com un encàrrec superagraït amb el Departament de Nadal de l'Ajuntament, delegant-me directament Prodis i l'Ajuntament la direcció artística d'aquest projecte. I la veritat que és que lo peto. Estem molt contents perquè
lo peto. I el Corte Inglés, aquest any també, repetim o no? Aquest any no vam repetir. Aquest any no vam repetir. Aquí has anat a tocar os, aquí, amb això. No és publicitat. Després parlarem amb el Toni, que li digui la reina d'Inglaterra, això del Corte Inglés, a veure si et van repetir, Res, ja sabem, la publicitat i el màrqueting va així. Per molt que funcioni, van canviant. I això t'arriba o no t'arriba? Vull dir, tu tampoc vas a trucar portes, no? No, a més, jo és que cada vegada faig menys càsting, això que no m'escoltin els de mi agència de publicitat, perquè és que me los mandan todos i no hago ninguno. Però és que, no tinc temps, dos, coincideix molt que els dies de rodatge ja tinc feina i no la puc cancel·lar, i tres, que sobretot la publicitat és una loteria salvatge, no importa si ets bon actor o mal actriu. Concretament el del Corte Inglés sí que semblava un càsting més de ficció que de publicitat quan el vaig fer, i molt agraït com va sortir, i encara no m'ho creia, que m'escollissin a mi, però la publicitat realment és que si el teu nas encaixa, anunciaràs el Danonino, saps què em vull dir? Ara parlem del teu espectacle més en concret que vens a presentar, però recordo que era molt interessant el que vam dir l'última vegada que vas venir el 2024, d'aquest alter ego de Guille Guillado, en quin moment i com sorgeix aquesta idea, perquè ja el nom ja et dona pistes del tipus d'humor esbojarrat que fas. Exacte. La pregunta, Pau, quin és? Perdó? No, que aquest alter ego, que en quin moment esclata i com li treus partits tu? Doncs mira, jo crec que el tros de la paròdia que heu posat per iniciar Cortinilla, crec que és aquesta època, 2017-2018, que comença una miqueta el Guille que vol començar a fer contingut per xarxes, vol començar a demostrar-li al món de lo que és capaç artísticament. I llavors hi ha aquest punt de la màscara, no? De la màscara, Guillado, encaixa ben Guille, si és Guillado significa grillado, mira, crec que era per aquesta època, sí. Molt bé. I ara comences amb aquest Encantats, que el presentaràs al Teatre Apolo, però que ets el dramaturg, director... tot t'estrenes com a dramaturg, a més. Sí. Explica'ns una mica, a veure, com sorgeix tot i què és aquest Encantats. Nosaltres treballem amb una companyia, amb una productora que és Onbit Producciones, i treballem bastant al Teatre Apolo, fent els 80s i 90, el musical, ara hem estrenat Si ha escrito un crimen també, n'hem fet varis. Llavors aquesta mateixa productora em va trucar per fer un encàrrec per fer alguna cosa de l'estil dels 80 i 90, copeta molt, però en català, per també portar-ho gires als teatres de Catalunya, que l'elenco perquè ells estan a Madrid, llavors també volien que l'elenco de Catalunya tingui més feina en aquest tipus de musicals. Però clar, a mi em van trucar dient, bueno, que queremos hacer un espectáculo en catalán, hemos visto que tú haces también... Y te lo proponen en castellano. Me lo proponen en castellano, claro, porque son de Madrid. Me llamo de Madrid y además es argentino, Martín, que me llamo Martín. Vale. Un beso, Martín, desde acá. Y claro, no, mira, queremos que hagas tú el d'allò, y vale, pero ¿qué personaje? Digo, no, que queremos que lo hagas tú. Que lo escribas, lo dirijas que inventes. Y lo crees, inventen. I per mi va ser, uau, em va explotar el cap, i llavors vaig dir, oye, pues quina gran oportunitat. Home, sí. Pues sí. M'interessa molt. Molt xulo. I també molt arriscat fer-ho musical, no? Perquè tu quina relació hi tens, quina formació tens com a cantant? Com a cantant, jo vaig anar al conservatori, però clar, més com a violoncelista. Cantando, yo siempre he contado que cuento más que canto, però bueno, vaig començar una miqueta com este síndrome de l'impostor, amb l'elencazo que hi ha d'actors allà a la companyia. Però mira, me desenvuelvo. Però sí que és veritat que aquest tipus d'espectacle concretament ho he tingut més fàcil perquè les cançons ja existeixen. Encantats el que fa és fusionar humor màgia i cançons del pop-rock català. Que xulo. Himnes que estan en la memòria col·lectiva de tothom. Clar, estem parlant de 30 grans èxits de pop-rock català, que també has escollit, tu entenc, els temes. Sí. Algun que triomfi, que agradi? Aviam, quin adivineu algun? Aviam, qui us el Boig per tu. El Boig per tu, correcte, està. A l'Empordà. No pot faltar, cap d'aquests dos no pot faltar. Bon dia. El Bon dia dels Pets també hi és. Sí, cançons de l'Ax en Bustó, dels Pets, de Sopa de Cabra, Llença't. Però clar, també volia que fos algo no només per una generació... Per totes les generacions. Per totes les generacions. Llavors també trobarien Oques Grasses, Figaflaues... Que guai. Sí, ho hem fet. Que guai. Ho hem fet. I com ho fas per això, per crear-lo, aquest espectacle? Tens aquesta idea, que és la música, que ha de ser un musical, però això té una trama. Exacte. No és un musical només de que vagin a escoltar com si fos un concert. Exacte. És una obra de teatre. Exacte, les cançons s'adapten al guió que hi ha. Exacte. Que aquest també ha sigut una mica el rep. Mira que ens posarem nyonyos aquí. Ai, bueno,
I sense destapar gaire, però de què va o sigui, quina trama té aquest espectacle? Mireu, Encantats, la història comença amb una família, vale? Dos germans i la cunyada, que se'n van al poble a passar unes vacances d'estiu, a desconnectar. I avui en dia desconnectar sabem que és molt difícil. Molt. Però ja concretament és més fàcil del que el germà petit vol, perquè no hi ha wifi ni cobertura. Llavors hi ha aquest conflicte de dues generacions que es troben, de dos germans que hi ha un salt generacional molt gran, que aquí està també la comèdia entre dos germans que s'intenten entendre i comunicar-se, i llavors tot el tema de la Conxita i l'Assumpción que poden aparèixer pel poble, veïnes tafaneres, agents ambientals molt excèntrics, i una llegenda sobre una fada que veurem si és real o no. I el que crida l'atenció de la trama, que dius això, que es veuen obligats a passar l'estiu en un poble, desconnectats, fora de les pantalles, Sí. però alhora parla del desig de ser vist, estimat i escoltat, que Exacte. un mateix vol tenir aquesta sensació. Exacte, diguem-ne que cada personatge arrossega una mica el seu conflicte, el seu arc, i doncs a vegades el germà petit vol cridar l'atenció perquè vol ser vist, la parella també vol desconnectar i tenir temps de qualitat amb la parella perquè vol ser vista, no? També hi ha un germà gran que és protector per una situació que estan vivint, és controlador, sobreprotector, això ho sabrem allà al teatre, Allà. no volem Clar, fer clar. spoilers. No, hem de venir a veure-la. Exacte. I exacte, el desig de ser vist, sí senyor. Sí, sí. I quants actors formen part d'aquest Encantats? Hi ha 6 actors i 9 personatges. 6 Amb actors això i 9 t'ho dic personatges. tot. Sí, I tu en sí. fas més d'un? Jo no en faig cap. Ah, Yo, si dirijo, quiero estar desde la barrera. val. Dirigiendo. Sí, Vale, jo no vale, actuo, vale. no actuo. I em moro de ganes de fer-ho, Vale. Per això pensar-ho, o sigui, preguntar-ho de cantar, per això em pensava que formaves part de Bueno, cantar. amb la companyia sí que faig d'actor en altres musicals, però d'aquest, d'Encantats, concretament no. Sí, tenia clar que si volia escriure i dirigir, volia fer-ho tranquil·lament des de fora, veient el talent dels companys i no... És molt agobiant estar des de I també veure-ho dins. des de fora Clar. et dona la perspectiva de veure si hi ha alguna cosa que pots canviar, Clar, no? Totalment. o I així. l'has encertat amb els actors que has escollit i actrius? Pau, Esther, el càsting és de 10. Immillorable. Immillorable. Heu de venir a veure. Hi ha un dels actors també de Terrassa, el Guifré Baró, que serà un far de riure. Bueno, tots ho fan genial, serà increïble, És per tots els públics, És per entenc? tots els públics. És teatre familiar. Hi ha moments de tot. Hi ha comèdia, hi ha situacions familiars embolicades, hi ha moments molt tendres, però sobretot el que busquem és que tothom, petits i grans, surtin del teatre encantats. Hem de dir Teatre Apolo 15 i 16 de maig, ho dic bé? Molt bé. 10:30. 10:30 de la nit, 22:30. 22:30, perfecte. I a part d'això, hi ha algun altre projecte entre mans que la gent també hagi de saber o estàs focus amb això? Doncs ara molt focus amb això, que no és moco de pavo, No. i perquè també estem treballant amb tota la producció de les projeccions que volem que surtin, les bandes sonores... Clar, perquè a més hi haurà projeccions, Exacte, també. volem fusionar una miqueta, Ostres. ara això que es porta tant, no? Sí. Voler ser minimalista amb la Trezzo i acabar de pujar-ho tot en projeccions i això, imatge, no? Serà molt bé, aquest disseny, sí. Sí, que ara esteu encara acabant de fer els últims retocs, perquè Exacte. estem parlant que d'aquí 15 dies estreneu. D'aquí 15 dies, tu, se dice poco, D'aquí 15 dies, o sigui, Sí. pim-pam. Tenim un coreògraf excepcional, que és l'Ariel Juin, també, que ve des de Madrid, expressament a fer coreografies, i serà tot una barreja molt... Que xulo. Molt maca. I el que deia l'Ester, que és embrionari, vosaltres teniu en ment, sou o sigui, tu sobretot com a director, de ment oberta de si hi ha alguna cosa que no funciona, modificar-ho durant la gira? Estàs oberta a Totalment. canvis? Jo haig de reconèixer que com a dramaturg i guionista soy muy purista perquè intento estar com molt a sobre i adaptar... O sigui, jo he escrit aquest text ja pensant en els actors que el farien. Vale. Llavors jo ja sé com ho fan. Has anat a buscar directament? Sí, clar. Formen part ja de la companyia que som, però jo ja sabia que ells serien els que ho durien a Has terme. escrit el personatge sapiguant a quin actor l'interpretaria. Exacte, però sí que és veritat que una cosa és el full i l'altra com li donin vida, clar. no? Si hi ha alguna frase que l'han de fer seva, òbviament, esto no és un Shakespeare, no? Que no som tan puristes, però sí. I, bueno, està molt bé. 15 i 16 de maig al Teatre Apolo a Barcelona. I a Terrassa, quan? Home, A Terrassa, doncs mira, la Maite Luque està convidada a venir, Maite, si no soyes, la programadora vale. del Principal, per veure l'obra i que ens programi l'any que ve. Aquí al Principal, serà increïble. Tant de bo. Claro. Sí. Bueno, doncs, qui vulgui anar el 15 o el 16 de maig al Teatre Apolo a les 22:30
a veure aquest Encantats. Com ho té que fer? On pot treure les entrades? Molt senzill, per la web del Teatre Apolo. La web del Teatre La web Apolo. del Teatre Apolo les pot comprar o a Directament. taquilla directament allà al Teatre Apolo. Encantats. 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 Ho podeu buscar, doncs això, en el Teatre Apolo, i ja et dic, és que segur que a part de riure i de passar una bona estona, cantarem aquests himnes. Home, Cantareu aquests himnes i se us caurà la bava veient actuar els actors i com canten, eh? a O sigui, mi és ve molt de gust, sona molt bé. Me n'alegro molt. 6 actors, has dit, eh? 6 actors, Noms? actors i actrius. Nerea Arroyo, Albeni Aranda, Guifré Baró, Alfonso Trabal, Toni Durany i Desiré Moreno. I la dramatització i direcció del Guille Guillado. Doncs allà ens veurem, perquè vindrem Sí, a veure-ho sí, sí, i sí. esperem que hi vagi molta gent, que segur, perquè és un Pinta projecte molt bé. molt guapo, perquè pinta molt, molt bé. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos A aquesta vosaltres. nit, Guille. Gràcies a I vosaltres. passem al